Avui hem preparat aquests rotllets d'arròs fregit i tonyina. La tonyina l'hem comprat a Plus Fresc perquè és el meu puesto de confiança. No us oblideu mai de congelar la tonyina fresca abans de consumir-la. Us heu de recordar de mullar-vos les mans abans de tocar l'arròs perquè si no s'us quedarà enganxat. Ara ja les hem tretes de la nevera i es podrien menjar tal qual, ficades a la salsa i sense res més, però aquesta vegada les anem a provar a fregir.